Amb aquest ambient als carrers, Sitges ha viscut aquests darrers dies la desena edició del Festival de Jazz Antic, tot un referent dels festivals de jazz tradicionals. Aquest cap de setmana, i com a tancament del certamen, s'ha viscut un dels actes més destacats del festival, el Parade, un recorregut pels carrers de la vila on han coincidit gran part dels músics del festival d'enguany, interpretant peces musicals diverses. És, de fet, un dels actes que més agrada també a tots els participants i que alhora suposa una manera de fer arribar el festival també a tota la població.